Durant 11 dies, la ciutat acull el Circuit Festival, la festa més esperada a nivell mundial pel públic homosexual. Sota el lema de Giant Returns, la setena edició compta amb una vintena de festes i un bon grapat d'activitats lúdiques. En total s'espera que hi participin unes 71.000 persones d'una quarantena de nacionalitats. I arran del seu gran èxit en la passada gira, el Ballet de Moscou torna al Tívoli per interpretar dues grans obres del ballet clàssic. Són El llac dels cignes i La vella dorment, dues obres del compositor rus Tchaikovsky, protagonitzades per dos solistes de prestigi, els ballarins Kristina i Alexei Tenteriev, que donaran vida a les obres acompanyats del gran cos de ballet. Sabeu quan van aparèixer els primers dinosaures de la Terra? Descobriu aquest misteri i molts d'altres al Cosmocaixa a través d'un nou itinerari. Segueix les passes del Triceratops, Dino i molt més proposa reconstruir el recorregut evolutiu d'aquests rèptils a través de les peces fòssils repartides pel museu. I per últim, us recomanem anar a veure grans obres de petit format a l'exposició Bellesa Captiva al Caixa Fòrum. En total s'hi mostren 135 peces de reduïdes dimensions, totes elles provinents del fons del Museu del Prado. Una oportunitat única per conèixer la història de l'art europeu, des del segle II abans de Crist fins a l'inici del XX. No ho dubteu i connecteu-vos al cap de setmana.